Amb el pas dels anys, la Fira de la Puríssima s'ha convertit en el gran esdeveniment samboià. Més de 200.000 persones visiten aquest gran aparador de vitalitat econòmica i comercial. Alhora, un referent de l'aposta municipal per la sostenibilitat i la preservació de la biodiversitat. Un bon exemple d'aquesta aposta és l'exposició municipal, que enguany reivindica i posa en valor el verd urbà. Any rere any, la Fira de la Puríssima és una plataforma que persegueix divulgar i transformar, i l'exposició municipal és un element clau. Per terra és anar per terra. Fer un efecte a los viajes de Gulliver i Lilliput, però a l'inrevés, és a dir, que en lloc de ser un gegant que es troba amb coses liliputenses, era a l'inrevés. Nosaltres com si ens haguéssim disminuït de tamany i anéssim caminant a través d'un camí de formigues com pot haver-hi a qualsevol parterre. T'he de dir que jo vinc d'una casa de pagès tradicional en el qual la tendència és que estudiés enginyeria agrícola i em dediqués a les vaques, que era això. I realment al final, en vez de les vaques, em va interessar una mica més el que hi havia darrere. D'aquí neix una mica aquesta afició de dir aquell girassol que hi havia darrere doncs poder em va interessar més. Llavors aquí ha estat una mica el cas que heu contactat amb nosaltres a través d'unes formigues que havíeu vist de llum a Platja d'Aro, no sé on era, i aquí ha estat el vincle. Els jardins que fèiem fa un any o fa dos no poden ser els jardins que fem a partir d'ara mateix. Per què? Perquè hi ha uns condicionants de canvi climàtic i sobretot altres condicionants que són els que són per nosaltres més importants, que és el concepte de salut. Està molt bé viure en ciutats, però si les ciutats o les petites ciutats tenen aquest parc urbà, ens pot ajudar molt més a que la gent pugui tindre un moment d'esbarjo. Jo, més que tot, vinc a ser com aquella persona que ajunta les diferents idees i les diferents tècniques perquè arribi a bon port la idea que té inicialment a l'Ajuntament. Aquest any té diferents moments el que és l'exposició. Hi ha un moment que és més com es desfà les fusta, després hi ha un moment que és la biodiversitat, hi haurà una quantitat de flors, de molts de colors, després hi ha un escorcell. El que sí es ve a representar és cada moment dintre d'un parc urbà. A mi m'agrada ampliar les coses de la natura i relacionar-les amb l'ésser humà, amb nosaltres. Crec que hi ha moltes plantes i molts animals que es poden relacionar molt bé amb nosaltres si aprofundim una mica. Sobretot la nostra generació està molt sensibilitzada amb els problemes actuals de canvi climàtic i de com sensibilitzar-nos davant d'un paisatge ferit. Llavors, a part que és una preocupació que personalment és meva, crec que també és molt important fer arribar a tothom d'aquest problema i no només veure-ho com un problema, sinó experimentar la part més bella de la natura i a partir d'aquest amor protegir-la. Nosaltres per l'exposició hem desenvolupat alguns fruits i alguns bitxitos. Per una banda, l'arbós, el fruit aquest de colorines grocs, vermells, tan típics sobretot d'aquesta època, i el llentiscle, que també és un arbust molt comú a la zona i l'hem fet en tamany supergran. Per altra banda, tenim el cicle més o menys complet de la papallona reial, que és bàsicament la crisàlide, l'eruga, la crisàlide, la papallona i a part una abella. Nosotros somos un estudio que trabajamos con el desarrollo de biomateriales para aplicar a sectores de diseño, de arquitectura efímera, de comunicación, un poco con la idea de proponer soluciones que sean sostenibles realmente, es decir, que tengan una circularidad total. Son materiales que se pueden utilizar, volver a reciclar y volver a utilizar de una manera muy sencilla, hecha por nosotros mismos. Y además, al final de su ciclo de vida, son materiales que pueden ser compostados en condiciones naturales porque
están compuestos únicamente con materia orgánica. En esta obra vamos a reproducir unas piezas que ya hacíamos a pequeña escala, ¿no? Que serían estas hojas, ¿no? Es la típica hoja de plátano de la ciudad de Barcelona, con la idea de hacerlas en una escala mayor, en una escala gigante, ¿no? Entonces estamos haciendo estas piezas, en este caso estamos utilizando biopolímeros a base de colágeno y colorantes alimentarios para dar el color verde particular, ¿no? Otra pieza que estamos haciendo también para el proyecto son unas setas, también a escala mucho mayor de lo que es habitual, bueno, para reforzar esta experiencia, ¿no? De estar paseando por un lugar natural. Y hemos cogido pues, varios tipos de seta de la zona y los hemos pues, reproducido en un tamaño inusual para crear este efecto que es lo que busca el proyecto global, ¿no? Bueno, a mi m'agrada aquí, el centre aquest de tot això, les flors i totes les verdures, tot el que hi ha. Hi ha que cuidar la naturalesa i totes les plantes que hi ha i tot perquè puguin anar vivint i anar conservant tot, que com s'està morint tot. Les formigues, que són com moltes i llavors treballen juntes. La gent hauria d'ajuntar-se més i treballar pel futur. El que més m'ha agradat és la zona de les flors, que hi ha tot de flors silvestres, no? Amb l'hotel d'insectes. M'ha agradat molt aquesta zona. Hem après, no? Que si cuidem la natura, tenim espais verds, no? Pues podem conviure amb altres animals, amb els insectes, que són tan necessaris per la pol·linització, no? I són coneixements que podem donar als nostres fills. Home, molt xulo, m'ha agradat molt. Penso que és important reivindicar el patrimoni natural que tenim a la nostra ciutat i sobretot doncs, tot aquest patrimoni que tenim, el medi ambient i respectar-lo. A mi la part de les formigues aquelles m'ha semblat molt maca y molt realista. A mí lo que más me ha gustado es lo del principio, lo de las frutas, los árboles de Navidad hecho con frutas y tal, muy bonito, la verdad. Es espectacular, está muy bien montado esto, la verdad. Jo no la coneixia, la fira aquesta, i m'ha sorprès l'originalitat de les exposicions, els temes, i després la munió de gent que hi ha i que participa vivament, i això és la vida d'un poble, la vida d'una societat. I llavors això doncs, ens demostra que la societat està viva, que la societat treballa i que també ens ho volem passar bé, que no tot és treballar i sacrifici, també passar-s'ho bé amb la família, amb els amics. Amb més de 400 metres quadrats, l'exposició municipal ofereix una experiència immersiva real, on tothom podrà endinsar-se en el futur de Sant Boi.